Soc en Wittgenstein. Hi ha admiradors que em comenten que el meu cognom és massa llarg. Doncs aquesta colla de tanoques em poden dir Witt, o excel·lència, si s'estimen més. He escrit el Tractatus Logico-Philosophicus. En ell incloc algun dibuix pels més curts. Em va costar escollir el títol, però el llatí és una llengua que sempre m'ha interessat. Cal tenir en compte que jo, quan insulto, ho faig en llatí. Després d'aquest llibre, vaig estar convençut d'haver resolt les qüestions essencials de la filosofia, fins que em vaig enamorar d'una mossa i em vaig tornar a embolicar. La meva famosa frase «Els límits del llenguatge són els límits del meu món» me la va inspirar la portera de casa, quan m'insistia que no traspassés els límits de les rajoles acabades de fregar. Ai, els límits. El llenguatge m'obsessiona, i també la lògica. La lògica estructura el pensament. Us sembla lògic? A mi no. Doncs aquí està la lògica.